un cotxe de policia arriba a l'avinguda de la Coma. No venen a fer cap servei d'emergència, sinó a explicar com fer-nos visibles si caminem o anem en bicicleta de nit. Doncs, els dos agents van explicar la importància de portar un o dos reflectants com aquests, ja que es considera que la visió nocturna és un 5% comparada amb la visió diurna. Però com demostrar aquesta importància? Doncs així. Vale, mira, ara m'està fent el senyal. Veieu? No, veieu aquí? Els veieu? Estan a 200 metres. La motxilla sí? Però veieu, mira, mireu el company meu, el Ferran. Veieu el peu que portava? Veieu? Mira'l. El mou? Sí? No crec que m'hagi escoltat, eh? Semblen llums. Veieu la persona que va de negre? Ja són llums. No, no es veu. Vale? Si es diu que és necessari portar reflectant tot i no ser obligatori en molts dels casos, doncs el que volem és que la gent vagi tranquil·la pel carrer, i vagi segura i que es vegi. La majoria de nens i nenes que van venir al taller en van sortir convençuts. Ens han ensenyat que és molt important portar la llum, un casc, un reflectant perquè no xoquis amb els cotxes, perquè et puguin veure. El millor que hi ha és portar reflectant, perquè si no, si un cotxe va a 100 per hora, pot frenar, tu vas en bici, clar. Nosaltres el que ens interessa és que ho vegin, perquè si li donem a qualsevol, a un col·le, a la sortida, els reflectants el ficaran a la cuina, a la tauleta de la cuina i ja es quedaran. Nosaltres el que volem és que tot el que es doni, tot el material que es doni per part de la policia i que sigui de seguretat, s'utilitzi d'una forma correcta, que és el que pretenem nosaltres, que s'utilitzi. Com a premi pel bon comportament, tots els participants van marxar amb un reflectant.